L'Ajuntament de Vic ha fet públic el nou programa d'ajuda a la gent gran perquè aquest sector de la població pugui gaudir d'una millor atenció. El volum de persones majors de 65 anys, que representa un 15% del total de la ciutadania vigatana, amb un total de més de 7.000 persones, necessita mantenir-se activa per poder viure millor, i a Vic és una de les ciutats de Catalunya amb més població femenina de més de 75 anys que viu sola. Des de Benestar Social es vol indexar tot aquest volum de persones i poder agilitzar les vies d'actuació davant de situacions de necessitat o d'emergència. O sigui, l'acompanyament a aquest col·lectiu és fonamental, és un dels col·lectius més vulnerables i, per tant, l'Ajuntament ha d'estar al costat. Igual que quan vam fer amb la pandèmia, a la primera onada, que nosaltres vam fer pràcticament 4.000 trucades, val, a persones, en aquest cas, de més 65 anys, per comprovar i perquè se sentissin que estàvem al seu costat per si necessitaven alguna cosa. D'aquí, d'aquelles trucades, se'n van derivar situacions que nosaltres llavors vam poder abordar. Doncs el plantejament del programa que us plantegem avui és similar, no? Farem aquestes 500 visites a domicili, veurem l'habitatge, veurem les necessitats, veurem com estan a nivell relacional, quina xarxa familiar tenen, i a partir d'aquí activarem serveis, si es dona el cas. I si no, doncs farem un informe, bueno, ens faran un informe on es posarà doncs com està la situació, i nosaltres els serveis socials ho tindrà, i d'aquí 2, 3 mesos, 4, quan tornem a d'allò, podrem fer una trucada de control, etc. L'alcaldessa de Vic, Anna R, ha manifestat la importància de cuidar bé la gent gran per fer una societat més madura i amb qualitat de vida per a tothom. Nosaltres, sobretot, sempre hem pensat que és una franja d'edat que per nosaltres ens preocupa i ens ocupa, i sobretot el que volem és treballar amb ells, sobretot amb una millor qualitat de vida, no? Doncs amb el nostre pla de mandat, a part de tenir aquesta atenció i cura especial per a les persones, també el que sempre parlem és de fer aquesta ciutat saludable, i per això treballem molt doncs, amb la gent gran, amb aquest envelliment actiu, no? Nosaltres treballem en una ciutat que des de totes les àrees volem fer aquesta vida més saludable, i sabem que si la gent gran doncs, està més activa, tant en coses culturals com fins i tot esportives, tot allò que es pugui evitar anar al metge, tenim molta doncs, millor qualitat de vida. Durant les properes setmanes, l'Ajuntament farà visites a les més de 500 persones majors de 80 anys que encara no utilitzen els serveis socials per estudiar els seus casos i veure si necessiten alguna ajuda pública.